Fa quasi 60 anys va néixer el Centre Internacional d'Educació, el CIDE. El sistema cooperatiu ha demostrat els beneficis d'estendre a les aules el treball en equip, on tothom s'hi sent part, perquè és part essencial d'una comunitat, d'una família educativa. Durant els darrers anys, el CIDE ha anat sempre una passa per davant dels canvis, impulsant l'ensenyament d'altres idiomes, a més de la nostra llengua i cultura. Fomentant l'esport i l'aprenentatge tècnic i també el treball per projectes. Sempre tenim present d'on venim i quins són els nostres trets d'identitat. La mirada del CIDE sempre ha tingut el futur de l'alumnat al centre. Per això hem impulsat millores per tal de ser pioners també en sostenibilitat. El CIDE comença un camí que farem juntes i junts, cuidant l'aprenentatge i també les emocions. On potenciarem les habilitats i fomentarem el bé comú. Aquí comença el viatge més important. És una petita passa per tu i una gran passa per al seu futur. Som cooperativa. Som escola. Som CIDE.